L'Alcúdia ha celebrat la Run Càncer organitzada per l'Associació contra el Càncer de l'Alcúdia amb la col·laboració de l'Ajuntament. En ella els participants podien córrer tant en la carrera de 7 quilòmetres com en la marxa de 4, tot amb fins solidaris. Consisteix realment en una carrera en la que guanyem tots, en la que participa una moltíssima gent i en la que intentem unir-nos tots per a la mateixa causa. Tots els diners recaudats, que en el nostre cas seran 14.000 euros o per ahir, van tots destinats a programes d'investigació per al càncer, tot en doctorats i predoctorats en hospitals valencians. Aquest any la participació ha sigut de rècord, amb voltant de 2.800 participants i en un gran nombre de novetats. La novetat és que les mascotes també hisen, totes elles en la seva panyoleta, en què hem fet carreres competitives per a xiquets i el rècord de participació. Aquest esdeveniment no seria possible sense la col·laboració de desenes de voluntaris, així com el suport de les institucions que es bolquen per a que tot fluïsca sense cap problema. L'Ajuntament col·labora, com podeu veure, en tot el muntatge, en tota la logística, policia, personal, tota la logística que fa falta i moltíssima falta per a muntar tot això. En una subvenció econòmica que tots els anys l'Ajuntament participa cada any perquè el muntatge és impressionant, però sobretot en el que més participa l'Ajuntament, més que en la logística i en la subvenció, és que l'Ajuntament se volca de tot cor en la carrera. I per a mi el més important, més que la subvenció, més que la logística, volcar-se de tot cor en la carrera per la vida. Avui anem a fer la carrera marxa contra el càncer. Serem més de 2.500 persones. Avui així mateixa estem des del mes de juliol fent inscripcions i avui així haurem fet com unes 300 inscripcions. La gent participa donant els 5 euros de la inscripció, que són íntegros per a la lluita contra el càncer, per a la investigació, i la samarreta, li donem una samarreta a cada un. Tota la carrera ha transcorregut en total normalitat en un ambient festiu amb gran nombre d'activitats per als xiquets i els més majors, així com música que va amenitzar tot l'esdeveniment.